Imagina't que en un període de 15 dies un jugador passa per 3 equips diferents. Vos presente la història d'un mite del valencianisme, Roberto Fabián Ayala. A la temporada 2006-2007, Fabián Ayala era una de les peces clau de la defensa del València. L'argentí, que només li quedava una temporada en vigor amb l'entitat del Túria, acordà de paraula una renovació amb el president d'aquell moment, Juan Soler. Amb l'entrada de Carboni com a director esportiu, l'italià no ho va veure clar. Soler havia arribat a l'acord amb el 4 del València de 1,5 milions d'euros per temporada i una renovació fins a 2008. Carboni, excompany d'Ayala, poques setmanes abans va imposar una nova filosofia. Cap jugador major de 30 anys cobraria en el València més d'1 milió d'euros. Evidentment, el cabreix d'Ayala era descomunal. Soler no havia complit la seva paraula amb l'argentí i Carboni va embolicar més la situació. A pesar que els de Mestalla van voler reconduir la situació amb els pas dels mesos, en febrer de 2007 el Villarreal va anunciar el fitxatge d'Ayala fins a la temporada 2010. Per tant, el 30 de juny de 2007, Ayala era encara jugador del València i l'1 de juliol passa a ser una nova incorporació de l'equip groguet. Passada la quincena de juliol, el Saragossa necessitava urgentment un central estrella després de l'eixida de Gavi Milito, que l'havia fitxat el Barça. La solució dels aragonesos? Doncs fitxar a Fabián Ayala pagant el preu de la clàusula i millorant-li lleugerament el sou. I el Villarreal ho va veure en bons ulls perquè era un negoci redó. Havia adquirit un jugador a cost zero i l'havia venut per 6 milions d'euros. I així és com en un termini d'uns 15 dies Ayala passa de ser jugador del València. Després del Villarreal no va arribar a debutar i finalment va recaure en el Saragossa. I tu? Quin és el millor record que tens de Roberto Fabián Ayala en el València? Vos llegisc.